A Tàrrega, l'associació Alba ha engegat Qualia, una nova línia de serveis que s'ofereix a les escoles per portar el menjador o altres activitats extraescolars. La cuina de l'escola Maria Mercè Marçal de Tàrrega està gestionada per l'associació Alba, que treballa al servei de les persones amb discapacitat. Després de 7 anys, hem consolidat el projecte i som un servei al territori. Entenem l'educació no formal com un espai d'educació amb valors, un temps de creixement personal, creatiu, d'aprenentatge i diversió. Fomentem el treball en xarxa, la convivència, el respecte vers les persones i promovem la inclusió. Però quin és l'impacte de Qualia en un any? 1.500 infants i joves atesos. Oferim servei a 22 escoles. Gestionem 7 menjadors. 93 activitats extraescolars. 32 casals. 31 estades a la Casa de Colònies. 4 camps de treball per a 60 joves. 9 torns de vacances. 12 campionats esportius amb el Club Alba. 103 activitats de lleure inclusiu atenent a 112 participants en total. Obertura d'un nou servei de suport a joves i salut mental a la Segarra. 130 llocs de treball a joves del territori. L'equip de Qualia hem crescut amb ells i ara estem preparats per donar un pas més. Per l'especialització dels nostres serveis, per ser més eficients, per guanyar en autonomia i per tenir moltes més oportunitats. I per coherència amb els nostres valors, ara passem a ser una cooperativa d'iniciatives socials sense ànim de lucre dins del nou Grup Alba.